Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Gran Recapte recull 1.095 tones d'aliments. S'han superat les previsions més optimistes del Banc dels Aliments. Èxit total de solidaritat. El Banc dels Aliments ha recollit en l'última setmana 1.095 tones d'aliments durant el tercer Gran Recapte, una quantitat que supera amb escreix les previsions més optimistes fetes per l'entitat, que eren de 800 tones. Els representants dels 4 bancs dels aliments de Catalunya i el director general de l'obra social La Caixa, Jaume Lanaspa, van destacar la solidaritat i el compromís de la ciutadania que en un moment delicat com l'actual s'ha bolcat en una iniciativa altruista que proporcionarà menjar a les persones amb més necessitats alimentàries, unes 200.000 només a Catalunya. Ha quedat demostrat que la solidaritat del poble no té límits, i molt més en època de crisi. Només cal donar l'oportunitat d'ajudar a qui més ho necessita, i la resposta, com ha quedat palès, és espectacular i unànime, va remarcar el president del banc, Antoni Sansalvador, que va agrair la feina feta pels 7.500 voluntaris. Ha estat una campanya que s'ha estès a més de 180 poblacions del territori i 600 mercats i supermercats. En total, s'han utilitzat més de 1.300 contenidors i 38.000 caixes per recollir i classificar el menjar obtingut als establiments. A través d'empreses de distribució i del sector agroalimentari s'han fet donacions d'aliments de llarga durada. A banda, per segon any consecutiu, també s'ha habilitat la possibilitat de fer donacions online a través de la Caixa. Segons van explicar els representants del Banc dels Aliments, fins a 250 tones de menjar s'han recollit en aquesta edició a través d'aquest sistema telemàtic.